35 joves d'entre 16 i 19 anys que participen en el projecte Ocupalt han tingut l'oportunitat de realitzar diferents entrevistes de feina de 5 minuts de durada amb 10 empresaris de la comarca. La trobada, anomenada l'Hora Ocupalt, s'ha celebrat a la seu del Consell Comarcal de l'Alt Empordà. Com anirà funcionant així? És un sistema de que cada 5 minuts us assentareu aquí davant dels empresaris i us faran una sèrie de preguntes. És una entrevista de treball, ja us he dit abans que és un tema que hi ha moltes empreses que es piquen a les portes i no us obren. Aquí teniu 10 empreses que us obriran la porta, us escoltaran i si ells ho veuen interessant us contractaran. Per això hi ha també el Servei d'Ocupació de Catalunya, també, si hi ha algun dubte en temes de contractació els tenim aquí per això. L'acte ha comptat amb la presència del director general de Joventut de la Generalitat, que ha lloat aquesta iniciativa innovadora del Consell Comarcal i la Fundació per a la Promoció dels Oficis i que, a més, podria aplicar-se a altres punts del territori. Però, a més, aquest projecte també compleix amb una altra premissa que nosaltres sempre a Direcció General de Joventut creiem que és important a l'hora de fer qualsevol projecte, i que és la proximitat, projectes fets des del territori i per al territori, perquè està clar que la proximitat és un factor clau de l'èxit de qualsevol estratègia en les polítiques juvenils i en general i a les polítiques d'ocupació en particular. Tenim molt clar que els ens locals, siguin ajuntaments, siguin consells comarcals, són els que poden dissenyar aquestes respostes més eficaces perquè són els més propers a la ciutadania i per tant són els més propers en el territori. I evidentment ells coneixen millor que ningú les necessitats i les demandes concretes. Els joves, alguns d'ells un xic nerviosos, han volgut aprofitar aquesta oportunitat i aplicar els consells que han rebut en els darrers mesos per enfrontar-se a les entrevistes de feina. Una entrevista de feina, per desgràcia, no té segones oportunitats, amb la qual cosa és important que sigueu molt conscients de que heu de ser tranquils, ser sincers, respondre a les preguntes que us facin i després aquesta valoració, quan la fem, tampoc l'hem de prendre com algo definitiu, sinó com una experiència més que es pot ajudar properament en noves entrevistes ja més reals que puguem fer. Llavors, si realment no haguéssim vist clar que molts d'ells estan preparats per començar a treballar demà mateix, això ja no ho haguéssim fet. Per això també hem tirat endavant aquesta iniciativa i podríem dir que en bona part del grup que tenim aquí davant hi confiem perquè pugui tenir una actitud responsable i d'alguna manera convincent a l'hora de tirar endavant les tasques. Les 10 empreses de la comarca que han participat a l'Hora Ocupal són Mineralia, Camion Wall, Deloule, Sistemes Informàtics Icon, Taller Caritx, Negresa, Casmar, Mas Mercè, Nous de Vilafant i la Fundació Altem.